Estan veient l'entrada de Reis Max de l'Orient a Belén i és que han d'adorar el Jesús Set. Molt bona vesprada. Este magnífic Belén està instal·lat així a l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia i estem així per què? Ja saben, perquè arriba el test de magasin a Telesafor. L'hotel RH Bairen de la platja de Gandia eh, es deixa molt clar que s'acosten les festes de Nadal de Cap d'Any i de Reis Max. I així veuen un exemple de la decoració amb este Belén, que per cert, eh el munta l'Associació Belenista de Gandia. Nosaltres, en el temps de Magazine d'avui, anem a parlar precisament amb el president de l'Associació Empresarial Hotelera de Gandia, de la Safor en general, Vicente Frasquet, director d'aquest hotel, RH Baire, per a què es parle, eh, com, eh, quin és el balanç, un primer balanç del, del que ha estat el pont de la Constitució i també quines són les previsions de cara a la campanya de Nadal, de cap d'any, perquè és molta la gent que aprofita aquestes dates per a vindre així a la platja de Gandia com a destinació turística i també a altres platges de la nostra comarca. I també anem a avançar que el pròxim any, 2020, Gandia serà l'escenari de la celebració de l'encontre nacional de la Santa Faz. Així és que aquesta és la proposta d'avui en aquest temps de Magazine Telesafor. Música mm -hmm. Estem així sí, en l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia, que millor escenari per a parlar de l'activitat turística, eh, perquè molta la gent que està a pont de la Constitució ha vingut a aquest hotel, Eh, o otros espais eh, de de la playa de Gandía o de otras plazas de la comarca de la sofor pero también se separar de vista las próximas campañas también de Nadal y de Capdán y eh, nema a amb el presidente de la asociación empresarial hotelera de la Safor, Vicente Frasquet buenas tardes Vicente hola qué tal cómo vais pues muy bien como siempre pues un placer y agradecer eh, aprovechar la oportunidad para agradecer el que abrir las puertas del, del Hotel RH Baerén cuando llega el tipo de magazine a Telesafor. El puente del 6 de, de diciembre, puente de la Constitución, lunes fue festivo en muchas comunidades autónomas y qué balance hacemos. Bueno, la verdad que tuvimos, acompañó el tiempo con lo mal que fue la... La semana, durante, durante la semana... ...el temporal que tuvimos, pero bien, la verdad que es un... ...es un puente que ha caído... ...ha caído muy bien, sí. se ha podido escapar... ...pues bastante, bastante gente que se alargó... ...un día más con él en algunas comunidades... ...como bien has dicho, y, y la verdad... Que, ...que muy bien, dentro de lo que son... ...las, las plazas que tenemos disponibles... ...que hay bastantes, porque hay hoteles cerrados... ...y otros que están, pues con el, programas sociales... ...y que tienen menos plazas ofertadas... ...pero en realidad, pues bueno, tiene un... ...un buen funcionamiento, también hay que tener... ...la perspectiva de... de Mayor, la mayor tendencia ahora mismo es ir a, la, a buscar la nieve, ¿no? Entonces ahora mismo, pues bueno, tenemos que ser realistas. Igual que en verano, la mayor tendencia es venir a la, a la playa, ¿no? Pero bien, en líneas generales, bien dentro de lo que de, de, dentro de su contexto. Porque además, eh, este puente de la Constitución es una de las primeras fechas después de la temporada, fuente de la temporada de verano, sí. es la siguiente fecha eh, a tener en cuenta en vuestra en vuestra actividad eh, hotelera. Eh, y se nota, ¿no? que no es una temporada fuerte, pero sigue siendo mucha la gente que lo aprovecha. Aquí de momento no tenemos nieve, pero también le gusta a la gente la costa en esta época del, del año sí además bueno anteriormente vinimos de, de Halloween no de que cada vez sí. pues bueno tiene ya más ya ya estábamos eh, asentado completamente tuvimos esto ahora estamos ya pues ya arrancando es una de alguna manera la, el punto de arranque para, para pensar ya en las en las navidades no en, sí. en que ya nos vayamos pues bueno concienciando que ya, ya estamos estamos ya están ahí eh, concienciando sobre la campaña de navidad eh, también es una temporada supongo que más familiar mm -hmm. eh, pero también hay actividad en los en los hoteles sí. Sí, sí, la verdad que las navidades que son, son muy bonitas, ¿no? El poder, pues bueno, venir al, a... los hoteles, estar pues compartiendo lo que es los días de, de Navidad, pues compartiendo con tu con tu familia, con los nenes, viene el Papá Noel, los regalos, está todo muy, muy divertido y muy, muy acogedor. Y luego ya en esa primera parte y luego ya la segunda parte, que bueno, que ya es más de, de festividad de la Noche Vieja, que ya es de pues bueno, ya de pasarlo bien, de escaparte pues cuatro días, estar un par de días antes de, de, de relax, ya para, cogiendo fuerzas para. Para esa noche, para noche grande. dar todo lo que se tiene que dar y luego al día siguiente intentar recuperarte, ¿no? Pero sí, pero sí la verdad que es eso, son dos cuestiones diferentes, pero la verdad que muy, muy, muy bonito. Ya cuando nos damos cuenta estamos en Reyes. Mm, claro, eh, claro, entre la, la campaña de Navidad, esas fechas que son más tranquilas, por decirlo de alguna forma, más familiares, y la de fin de año, eh, se atrae a perfiles diferentes de, de turistas. Entre unas fechas y otras. Sí, sí, depende. Luego también depende de la, del hotel, pero sí que son perfiles diferentes porque la, la primera escapada es más familiar, el pasar, pues bueno, con los niños, o sea, a, se juntan, pues bueno, trajen los niños, los padres, los abuelos están ahí todos y de la y ya para Nochevieja ya vienen de diferentes edades, ya te digo según el según el hotel, pero ya son pues bueno más parejas y que incluso de parejas de, de personas ya más mayores sí. y a, a más jóvenes. Evidentemente, pues ya los los niños ya suelen ya suelen venir muchos menos, evidentemente. Mm. Eh, porque muchos hoteles, eh, supongo que el Hotel RH Bayern es uno de los casos, para esas fechas eh, se prepara y se tiene mucho, mucho cuidado y mucho mimo en preparar comidas, cenas, para crear un ambiente pues que acompañe, como ya la decoración que estamos, que estamos viendo, mimar, ¿no?, al, al cliente que se aloja en el, en el hotel. Sí, la verdad que le ponemos mucha ilusión desde hace un montón de tiempo que estamos pensando cómo íbamos a decorar ya el, el hotel, que, bueno, ya lo podéis ver, el, sí. el hotel ahí ya con su toque navideño y es todo, es parte de, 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 la, de la filosofía, ¿no?, de lo que queremos transmitir, pues, a la, o compartir, mejor dicho, a nuestros, a nuestros clientes, ¿no?, cuando estén sí. aquí, pues, bueno, de poder disfrutar entre todos de estas, de estas fechas, pues, Tan, tan, tan importantes, ¿no? tan, tan señaladas. ¿no? Estamos hablando de, de días festivos, de épocas de, de disfrute, pero también por parte vuestra del sector hotelero, eh, días de trabajo. Eh, son fechas señaladas, fechas de, de trabajo, pero por eso eh, creo que el próximo lunes eh, todos los trabajadores que esos días estarán trabajando eh, haciendo que la gente se lo pase bien uh -huh. va a tener, van a tener su, su fiesta de, de Nochevieja particular no el próximo lunes organizado por, por Destin Safford. Sí, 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 sí José y, y, y su equipo hará, pues ya no recuerdo bien porque hace el tiempo pasa a una velocidad que era cinco años una cosa así que empezaron a, se retomó una, una tradición de, de juntarnos de juntarnos todos, todos los que en esa Nochevieja vamos a estar trabajando y pues bueno, lo pasamos aprovechan muchas empresas para hacer su cena de empresa ese, ese día y bueno, y la verdad que es una, es una fiesta. Y es, al final luego te acostumbras, si estás comiendo te las subas, pues eso, dos semanas antes. Lo, lo raro es cuando felicitas a la gente por WhatsApp y les dices feliz año nuevo feliz año y se, año quedan, nuevo. se te quedan mirando y dices ¿qué, este, dice? ¿Qué, qué se habrá tomado. Pero también es un momento porque eh, claro al final uno ya se acostumbra a trabajar en, en esas fechas eh, señaladas supongo no sí bueno en general todos los que nos dedicamos al, al turismo o a la, a la hostelería, al final estás acostumbrado a trabajar en en fechas en las que el resto de, de la gente el resto de los huéspedes están de están todo el mundo de fiesta tus compañeros tus amigos es otra forma de, de vida y de interpretar la, la de, de interpretar la, la vida ¿no? sí. y la verdad que, que como nos como nos gusta y nos lo pasamos también al final pues sí. bueno luego disfrutamos de otra manera en las fiestas cuando cuando acogemos nosotros nuestras fiestas nuestras vacaciones claro mm. bueno y luego ya eh, cambio de año y las fallas ya llegarán, ¿no? Que sí, también sí. es un plato fuerte. Sí, dentro de, dentro de cuatro días. De ahora nada, nos reímos sí. y decimos, no, ya verás lo que tarda. Dentro, cuando nos demos cuenta, estamos aquí sentados diciendo, mira, las fallas que las tenemos aquí ya. ¿eh? Efectivamente, un, un plato fuerte también ¿no? de la actividad hotelera. Sí, y además, en cuanto ahora pasa, pasan ya las, las Navidades, este mes de, de enero, pues bueno, siempre es más, es más complicado para todos. no Incluso yo creo que a nivel de ánimo, después de toda esa euforia de las, de las Navidades, pues nos baja, baja un poco. Pero luego ya nos metemos ya dentro de esas, ese mes de. De San Valentín, que quieres o no, cuando te, y cuando te das cuenta que ya estás en San Valentín, te metes en, en fallas y en el buen tiempo ya estás. Ya, y ya estamos tomando Y aquí, en cuanto vemos salir ya el, el sol de marzo, estamos embalados ya todos para, vamos a decir, ya estamos pensando en el verano. Es, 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 un, es una buena señal. Sí. Vicente Frasquet, como presidente de la Asociación Empresarial Hotelera de, de la SAFOR, muchas gracias por atendernos. Eh, sabemos que la agenda es muy apretada eh, y hacernos estos, estos balances y estas previsiones. Muchas gracias. Un placer estar aquí con vosotros. Pues nosotros seguimos, seguimos así en el Hotel RH Bairén de la playa de Gandía, porque Anema hablará del cómo es preveo o cómo está prepararse. Un encontre estatal eh, que es va a parlar de la Santa Faz i és que es tracta d'un encontre anual eh, que cada any se celebra en un punt de l'estat espanyol i l'any que ve, en el 2020, se celebra a Siagandia. Setena trobada nacional de germandats i confraries de la Santa Faz i Verònica. Això és el que passarà el pròxim any, allà cap al mes de juny, en la ciutat de Gandia. I és que la ciutat local acollirà aquesta cita anual que reunís a confraries eh, i germandats eh, de la Santa Faz i Verònica. I qui seran els anfitrions? Doncs bé, la germandat de la Santa Faz de la Setmana Santa de Gandia. I amb nosaltres, eh, la germana major de la germandat, Glòria Fernández. Glòria, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. També s'acompanya, des de la germandat, membre de la directiva... José Luis Martín. José Luis, molt bona vesprada. Bona vesprada. bueno, i a més, secretari nacional de l'Associació eh, de Germandats de Confraries de la Santa Faz i Verònica. Ara en parlarem perquè suposa que aquest fil directe eh, pues fa pues, tindré un poc eh, molt de coneixement del que suposa esta trobada nacional. I Vicent Puigol, també membre de la directiva de la Germandat de la Santa Fat de, de Gandia. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, en juny comença tot, no? Suposa que... Hmm, Glòria, la primera pregunta per a tu com a germana major. Eh, satisfacció en rebre en ser anfitriós d'una trobada nacional en Gandia, però molta responsabilitat. És una barreja, no? És una barreja de tot. Eh, per a nosaltres és un gran repte el, el poder fer aquest tipus de, de sí. perquè des de que es va fundar la, la Germandat no s'ha fet ninguna cosa d'aquest tipus. Uh -huh. Aleshores, nosaltres eh, estem molt il·lusionats, estem, eh, molt, estem molt dedicats i portem més d'un any preparant totes les, les coses. Un gran esforç sí. per part de, de tots i gràcies a que la directiva de, de la Germandat no ens recolza uh -huh. i... Eh, però és un tema veritat... que es fa, fa gust eh, per, a, sí, per a deixar una, pues, una bona empremta en aquest recorregut. Eh, he de dir que tot això, hi ha una associació nacional, eh, comentàvem, tu és el secretari eh, José Luis, d'aquesta associació nacional que reunís a totes les companyies i germandats de tot l'estat, de la Santa Faz i de i Verónica, eh, però realment, eh, des de quan o com sorgís aquesta associació? nacional. Pues l'associació nacional sorgís, jo calcule que seria en l'any 2011-2012, per a més o menys, que era jo germà major, en en i en en, en, en en entonces se posen en contacte amb mi, criden per telèfon, des de la Santa Fa d'Alacant. La Santa Fa d'Alacant és un lloc molt important en, en, en la província d'Alacant i en el referent a l'estat espanyol. I entonces se posen en contacte amb mi perquè volien fer un, que de les associacions de, de la Santa Fa, que no n'hi havia associació nacional, volíem reunir-nos i vaig fer una associació nacional de tots. Entonces, com a germà major, em va agradar la idea, van quedar diversos de per així la contornada de, de Ontinyent, venien també de, de, Carcaixent, ah. van baixar tots junts un dia allí a la Canta, a la reunió, i ja ens van quedar allí. El pare José Luis, que és el capellà de la Santa Faz, estava molt involucrat, tenia interès en que se feren a sopa resaltar tot el que eren les cofradies i, i també un poc lo que la Santa Fa d'allí de pròpia d'Alacant i a d'ahir va començar l'associació que han tingut sort perquè el primer any van fer l'encuentro allí entre el, en Alacant i en San sí. Juan entre els dos puestos i van, van fer l'encuentro però arrel d'ahir en seguida vam anar a, pues doncs en Albacete ja s'ha fet un parell d'anys en Toledo també han anat i van, eh, pues igual que nosaltres ara en Guany tenim il·lusió de, per estar a la nostra ciutat, perquè vinga la gent i coneix la Setmana Santa nostra, també és veritat que quan vas als puestos coneix la Setmana Santa des, des, llocs on vas i és molt enriquidor. Clar, és, és compartir, eh, és, és que de dir tu, és enriquidor, i acabes de dir, eh, José Luis, que hm, tot això, aquesta trobada nacional va, va, va sorgir des de l'Alacant, és eh, un dels espais eh, pues que són més referents no? en aquesta en qüestió, perquè eh, Vicent, és la setena edició la que vosaltres aneu a celebrar en, en Gandia, és a dir, que ja venim set anys, des d'aquella primera en, en Alacant, un ja recorregut ja, no?, és una cita ja consolidada. Sí, eh, com, tan consolidada com que efectivament hem estat en, en llocs, sobretot de la zona de Castella a la Manxa, hem estat en zona de bueno, en Albacete, eh, hi ha em, poblacions de, en, poblacions ah. d'Andalusia, En fi, eh, són set anys, però entenem i estem veient que això té una continuïtat i de fet ja n'hi ha com diguem una llista diguem de pròxims encontres en altres poblacions en la qual doncs, bueno pareix que té bona salut i si, sí. si, sí i i a més eh, supose eh, perquè són dos dies en Gandia tindreu ja teniu la data fixada, és el el 6 i el 7 de juny, eh que comença tot el dissabte dia 6 en la casa de la marquesa, eh després ja eh, hi ha diverses activitats en en diferents escenaris, però el dia 9 de febrer es presenta el el cartell en el Palau Ducal, en el Saló de Corones, eh un cartell que té un autor també de, de, luxe, no? eh, company molt estimat no? també per, per vosaltres, és Luis Buñoz. Uh -huh. Luis Buñoz. Satisfets? Sí, bueno, en el principi sí. va ser una, un plantejament que li van fer a Luis, ell va, va prendre el testic i estem molt, molt il·lusionats, eh, evidentment encara no hem vist res, claro. però, però eh, eh, si no passa res molt, molt pront anem a tindre ja... Eh, Digam, la idea, la idea, la idea. La, te, la, te, la la, idea ja la té des del principi, però si no passa res molt pròxim... Pronto... Que siga el boceto, un poquet. Sí, efectivament. quedar en ell que de cara al mes de desembre, no? Us ensenyaria algo per per lo menos ja, si t'agrada, si, I si i va no t'agrada, es començarà a treballar. fer un cartell, eh, no com el que està fent en totes les poblacions, mm -hmm. que és una foto de l'anda, de, de la imatge. Vosaltres volíem algo, algo més com a més modern, més... Ah. que no fora una, una imatge plasmada en, en un cartell. I pensa que ens va captar la idea en seguida. Mm -hmm. I, o sigui aneu, va a trencar, estar aneu, aneu, aneu a un poc que, per què imatge referís. És un poc el que dius tu i, i sí, sí, Gloria antes, no? que la veritat és que ja que fas l'encuentro així en la teua ciutat, probablement siga de la ciutat de més població de totes les que han fet encuentros nacionals. Volem un poquet lluir-nos. Sí. Volem fer un cartell que siga xulo, volem ensenyar la gent a la ciutat, volem estar en el Palau, Casa de la Marquesa... Són dos dies, però jo crec que els que vinguen se n'aniran no, satisfets i De, de i qualitat, temps. i no està bé que ho diguem nosaltres, però jo crec que si ah. tot és bé, i si l'ha sigut. eh, un poc, mirant el que s'ha fet en altres eh, trobades, eh, es fan diferents activitats, eh, des de eh, xerrades o taules redones, eh, no sé, quin és un poc eh, en pincellades, sense més al detall perquè ja en parlarem en una nova cita que farem que vingueu així per a contar-nos-ho, però eh, què és el que no pot faltar en una trobada sí. nacional? Ah, eh, eh diguem que l'acte, jo crec que l'acte per excel·lència és la provessó. La provessó se fa sempre el dissabte per la vesprada sí. i això, entre altres coses, eh, normalment està oberta no només a la nostra germandat, sinó no que s'obre a la resta de germandats. I germandats si de la, la Setmana -la... Santa. No, no, de, de la pròpia Setmana Santa, en aquest cas de Gandia, sí. de Gandia. Sí, En lo qual eh, pues, bueno, eh, eh, la gran idea d'eixa provessó és, primera, mostrar als que venen el nostre, i per què no fer participar també la resta dels nostres companys d'altres tres mandats en, també en aquest en encontre en que entenc que que, bueno, que ja dic que eh, en principi va estar oberta no només al nostre germandat. No? Ah. I a més, eh, tot això ho feu en aquestes eh, portes ja obertes ben grans d'aquesta declaració d'interès turístic nacional, eh, que suposa que això és una doble això és anava, celebració. Això no? és el que anava a fer jo, que eh, molt contenta perquè Gandia se ho mereix, però pense que nosaltres ens mos beneficiarem, entre, entre sí. cometes, perquè la gent que vindrà de fora, eh, pensem que vindrà més gent al ser declarada d'interès turístic nacional, eh, voldran veure què és el que, i pensa que així irem beneficiar nosaltres. Jo no sé si això, el, que acabes, el que acabes de dir, eh, eh, sí, és una satisfacció, però jo no sé si és per posar-se més nerviosos encara. No, <laughs> no. beneficiats en el sentit de que, que podem atraure sí, que a molta més gent de la que possiblement Clar, pues perquè me estem me parlant me de, de centenars i centenars de persones que en aquest cas el 6 i el 7 de juny vindran a Gandia amb el, amb el ressò turístic eh, que pot tindre no? el, esa trobada nacional. Sí, és el que diem. Quan tu vas a qualsevol lloc, tu en compte que van fer, la, no, sé, no recordes si és la, la que la tercera o la quarta, va ser en Llepes, que és un poblet prop d'Ocanya i en la província de Toledo, que jo no sé les, les persones que viuran allí, però no és, no es massa gran. Sí. clar, Tu vas allí, t'ensenyen, tenien unes, una plaça preciosa, una iglesia molt guapeta, unes costums que, que no són iguals que les nostres, que per això dic que a vegades vas a puestos, no saps el que t'agrada i sempre tornes que t'ha agradat alguna cosa, so. Sí, perquè té els seus trets particulars. Cada una, lloc. Un, una ciutat gran i important. Entonces, ja estan confirmant-nos prou gent que, que... Sí, sí, jo a dia sí que vull. Mm. Eh, quan ho feu vosaltres, ja des de l'any passat nosaltres allà apuntem de Ocanya, que som uns xiquis sí. més joves. I si pot ser a la platja, jo... <laughs> <laughs> que què vull dir? On puguem. Que... <laughs> nos Sí, que, que, que sí que, sí que és una ciutat, la nostra, sí. Pues, sí. crida la gent, és una ciutat important, i entonces jo crec que sí que vindrà gent. Quanta? Pues també n'hi haurà que mirar-ho, perquè tampoc podem tindre una barbaritat de sempre que si no no no, no poden ni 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 adrechar-los. Sí. Però en principi supose que està bé. Però també de dir que de totes les poblacions que estan eh dins de l'associació Gandia és el referent. Mhm. Mm sí. O sia, Gandia eh, I, i motius i tant, per a que us mm, siga. Sí, jo crec que sí, eh. Jo crec que eh, sí. pues jo crec que que tots els astros se ponen en, en, fila coincidixen per a que aquesta trobada nacional, setena edició de la trobada nacional de Germandat i de la Santa Faz i Verònica, que va celebrar-se en Gandia, i jo sé que des de la Germandat de la Santa Faz de la Setmana Santa de Gandia aneu a fer, esteu fent, aneu a fer, no, esteu fent un bon, un bon treball i aneu a rematar-ho perquè siga tot un èxit, i el que dèiem, pues, tal vegada siga una baixa després o almenys serà una de les més recordades en ese, totes les celebracions. Evidentment, això... evidentment, jo crec que la germandat no tornarà a fer cap de... ni en contra, bueno, en contra de nacional d'aquest mm. tipus. Entonces, eh, tenim que amoldar-nos a, lo que, a lo que podem fer i, sí. i, bueno, que perquè vai, és preparatius... Quan, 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 eh, quan es diu eh, la data, no sé si sabeu la data exacta, quan es diu Gandia, germandat de la Santa Fata de Gandia, aneu a ser els anfitrions, va fer-se en Gandia. Quan se sap això i, i quan realment es posa... Es comenceu a reunir-vos per, a, per a allà anar prenent notes... Nosaltres ho vam fer en en, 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 un, en un dinar, en un dinar sí. que, que no sé, crec que era en, El, en, en Letobarra, no sé, me En, tobarra, me en tobarra, sí, ah? en Letobarra que la gent enseguida se va vindre amunt i vam començar a apuntar-se, pues, jo pel 2018, jo pel 2019 i nosaltres ens vam apuntar pel 20 també. I d'això jo crec que fa 4 o 5 anys. Que passa. I ja directament és que... comences a reunir-te o a fa... No, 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 no. no. Vale, jo no. crec que era un any. Nosaltres fa un any que estem... Nosaltres estant... fa més o menys ara farà un... Anem a veure, els anteriors van fer en torrent sí. i prèvies de torrent és quan, quan nosaltres ja ens van ficar en marxa. Ah. Vam començar ja a preparar, a plantejar coses i demés, més, val? Eh, des d'ací l'únic eh, dir de que estem trobant moltíssima ajuda, sincerament, per part de l'Ajuntament, moltíssima, i també per part de la Junta Major. Eh? Sí. Eh, entonces, ens han ajudat la Junta Major en la seva experiència, perquè ja havíem preparat Correcte. fa poc mm. la diocesana, i després per part de l'Ajuntament també en el sentit de que bueno, ens han ficat a la nostra disposició bueno, el que sí. ens ha fet falta. Vale? Mm -hmm. En el qual pues, bueno, gràcies a això, pues, bueno, avui estem ja prou avançats, però la veritat ja és que tenim, portem quasi un any. Ja ho eh, tenim quasi tot tancat. Quasi tot tancat. Sí. Pues jo ja dic, eh, això és el 6 i el 7 de juny, eh, el mes anterior, abril, eh, maig, eh, tornem a, a veure i ja repassem al detall tot aquest programa que va traure de, que diem a centenars i centenars de persones eh, que estan així a Gandia gràcies al vostre treball en aquesta trobada nacional de germandats i cofraries de la Santa Faz i eh, Verònica, per cert, l'any que ve ja, eh, ja que és nomenat la Junta Major, l'any que ve ja hi, hi ha eleccions, eleccions. No? a la sí. Major. Sí, sí. S'ajunta tot. Vas a, vas a... S esperen, s esperen a después del Eh, de, de, de de la setmana següent son les... Pues directo, les eleccions. se separar. Moltíssimes gràcies. I era una bona per la part que vos toca per aquesta declaració d'interès turístic nacional a la Setmana Santa de Gandia en el seu conjunt eh, i tot el nostre suport també des d'aquesta casa per aquesta trobada nacional que esteu preparant i que de ben segur que és tot un èxit. Moltíssimes, Moltíssimes gràcies. Gràcies. Estem en contacte. Posem nosaltres el punt i final, ja sabem, en juny, Gandia serà, eh, amb més motiu encara, eh, si cal, referent en l'activitat de la Setmana Santa de tot l'estat espanyol en aquesta trobada nacional eh, de la mà de la Germandat de la Santa Faz de la Setmana Santa de Gandia. Per la nostra part, no res més. Demà, si tenen ganes de més, ja saben, els esperem així, en Teresa Fort.